Segons de Júlia, què fas? Què faig? Avui he mirat en el diari i he sentit se m'ha tot de ballar. Segons Déu. No tens. Tots els bancs són iguals. Se'ls compta un paper i l'altre. I què fas, però? Què faig? Ara he copiat de nous diners. Prou. Hombre. Però què tens? Una caixa com la cau? Sí. Pues tu ho deies, maig. Tots els bancs i els governs tenen la pell per mànic, van anar a sol d'allà on volen. Ostres. Tots són iguals. I has tret tots els dos bés? Tots. Hombre. Ah, molt bé, ostres. Sí. A la volàs. A la volàs t'ho faré. Hola. A la volàs. Tots. Tots són bitllets de 50. Perquè no n'hi ha molt, però si haguessin estat més petits, no haguessin cabut. Au. Va, el cap d'oi, la que ha fet els diners. Govern, la puta de govern. Vale, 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 ostres. Au. Ja està.